Començarem per la fira. La fira, com vostè sap, és l'últim cap de setmana d'abril. Tenim un programa de fira amb moltes activitats, però totes són activitats segures. I què vull dir amb això? Totes són activitats que estan d'acord amb la normativa del Procicat. I per tant, doncs, allò que diem ara, no? Que la cultura és segura, doncs efectivament doncs, farem actuacions culturals, però les farem amb l'aforament que toca, amb la separació que toca, evidentment, doncs, amb, si convé, amb presa de temperatura a l'entrar, amb reserva prèvia d'entrades, és a dir, com hem fet les darreres actuacions. Tot i que, com he dit sempre, allò partido a partido, és a dir, veurem com estem a finals d'abril. Però en principi està tot programat. I per Sant Jordi, doncs, inicialment el que volíem era doncs, sortir al carrer amb distància de seguretat, però finalment el Procicat ens recomana no fer-ho. I per tant, els llibreters sí que trauran llibres fora, les floristeries també. També ens han recomanat que enguany no hi hagin parades al carrer i per tant doncs, hem de fer el que el Procicat ens mana. Però bueno, serà un Sant Jordi també singular. No com l'any passat, recordem que l'any passat doncs, va ser molt pitjor, però encara no hem sortit d'aquesta pandèmia i per tant ens hem d'adequar a les circumstàncies.